Porten 20 minuts de joc i el Futbol Club Barcelona en cap moment ha pogut agafar el ritme del partit. Augar. Keller. Augar. Hoffman. Keller. Es torna a demanar passivitat i ara somiarà Hoffman, somiarà amb Mateo Garralda aquesta nit, perquè Mateo Garralda li acaba d'una altra garrotada i ara sí, els àrbitres indiquen l'exclusió temporal del jugador del Futbol Club Barcelona. Dos minuts fora de la pista, Mateo Garralda després del cop que acaba de donar-li una altra vegada a Hoffman. Cares distendides en el Futbol Club Barcelona, que com dèiem no es juga res, sinó el prestigi i el fet de mantenir inexpugnable el Palau Blaugrana en aquest enfrontament. Reprendrà el joc. 9:44 pel descans, 10-8 pel Futbol Club Barcelona. Seca, Keller, Augar. Està estàtica la defensa del Futbol Club Barcelona, situada a 6 metres. Jenkins no ha sortit. Tampoc Urdangarín no hi ha hagut entès entre els dos jugadors i això ha facilitat el gol a plaer d'Augar. Tercer gol d'Augar, jugador que avui, vistes les facilitats que ha estat trobant en alguns moments, té uns registres anotadors per sobre del que és habitual. Ortega, un altre cop passes. I sembla que s'ha trencat Antonio Carlos Ortega. Pot tenir una estrabada muscular a la cuixa dreta. Continua la pista, però ha demanat ell mateix el canvi. I ara sí, se'n va a la banqueta. Ha pogut relliscar en l'última jugada en atac Antonio Carlos Ortega. I sembla que té mal a la cuixa dreta. Valero Rivera, que ja està cansat de lesions aquesta temporada, li indica a Ortega que se'n vagi ràpidament al vestuari, perquè el doctor Gutiérrez encara deu estar atenent Xavier O'Callaghan. Comprovi l'abast de la possible lesió d'Ortega. Quan hi ha hagut targeta groga per Ulf Sandgren, el tècnic del Virum, per protestar. Llença Soler al pal, el rebot és pel Virum. Ha aconseguit controlar la pilota Sande. Els àrbitres han apreciat acció antirreglamentària del Virum. Canonada de Càbar i aturada de Nordklik en la col·laboració del pal. Augar. El Futbol Club Barcelona aquest partit és un pur tràmit. Hem de veure una acció en què vam veure que entrava Augar a llançar tant Andrei Chekin com Mateo Garralda. Ens ha fet la impressió, s'han amagat més que sortia a aturar el jugador. Passivitat. Xavar, Chekin, Soler, Xavar, Garralda cap a Andrei Chekin i ara a Chekin li xiulen que ha trepitjat la línia dels 6 metres. Una altra pilota que perd el Futbol Club Barcelona en atac. 10-9 en el marcador, 7 minuts pel descans. Juga el Virum. Auger ara s'ha col·locat com a central, Keller com a lateral, tot i que ara intercanvien les seves posicions. Una acció habitual en què el lateral esquerre fa veure que es va col·locar com a segon pivot i ràpidament es posa com a central. Augar, Seker, Sande, llença Seker,
rebutja un defensor i acaba aturant la pilota Thomas Svensson. La passada per Patrick Chavar, molt ajustada a la línia, ha anat a parar directament sobre la banqueta del Viro. Hi ha moltes errades, moltes imprecisions en totes dues bandes. Augar, Secker, Sande, Keller, Hoffman. Es torna a demanar passivitat, llença a la desesperada Keller i força una falta de la defensa catalana. S'ha quedat estirat sobre el parquet després de la topada amb Andrei Chekin. Els col·legiats han tornat a aturar el cronòmetre. 5-39 pel final d'aquesta primera part, 10-9 pel Futbol Club Barcelona. L'equip blaugrana, juntament amb el Celje Eslové, seran els dos únics equips que acabaran aquesta lligueta de vuitens de final de la Copa d'Europa imbatuts. La resta, els altres 14 equips que han pres part en aquesta lligueta, com a mínim han perdut un partit. Cosa que confirma que el Celje, rival en quarts de final de la de Mar de León i el Futbol Club Barcelona, són els màxims candidats a arribar a la final d'aquesta competició. Recordem que el Celje va ser l'únic equip capaç de guanyar, o ha estat l'únic equip capaç de guanyar el Futbol Club Barcelona aquestes últimes temporades al Palau Blaugrana en competició continental. Soler, Garralda lluitant per aquesta pilota. Fernández, Urdangarín llença i creua la pilota al fons de la porteria. Segon gol en el compte particular d'Iñaki Urdangarín. Un jugador, Iñaki Urdangarín, que sembla ja, des de fa algunes setmanes, completament reintegrat al joc de conjunt del seu equip. El Barcelona domina 11-9. Queden menys de 5 minuts. 4-18 per arribar al descans. Urdangarín, Garralda, Fernández, Mateo Garralda, amaga, llença, desvia el defensor Auer. Garralda. Alt de pressa el Futbol Club Barcelona, Mateo Garralda, Soler, Iñaki Urdangarín lluitant, Andrei Chekin, penal. Estava lluitant Andrei Chekin a Hoffman. La superioritat física era clara de la banda del pivot del Futbol Club Barcelona. I ha acabat Hoffman, com podem veure en aquesta repetició clarament, defensant aproximadament uns 30 centímetres dins de l'àrea del seu equip. Penal favorable al Futbol Club Barcelona, indiscutible, que mira de transformar Jordi Fernández. Amaga i marca. Segon gol en el compte particular de Jordi Fernández. Sojor no ha pogut millorar el registre de Nordklik. Fins ara tenia un 100% d'ineficàcia en els llançaments des de la línia 7 metres. Ara hi ha una falta favorable al Pirum. Últims 3 minuts. D'aquesta primera part, el cronòmetre torna a estar aturat. 3-0-9 pel descans, 12-9 pel Futbol Club Barcelona. Aquest és un aspecte de les graderies del Palau Blaugrana. Juga Andersen, Auer, falta en atac d'Auer. I hi haurà, anem a veure ara, no hi pot haver amonestació, és un dels delegats de l'equip del Virun, que protestava. Els àrbitres han aturat el cronòmetre, però només
per fer una advertència verbal al delegat del Biron. I aquí tenim Ulsangrin. El que s'ha d'amonestat és aquest home que veiem al costat de Sangrin, encara gesticulant. Soler. Hi ha hagut falta. Juga el Biron. Secker. Keller. Augar. Keller. Secker. Sande. Augar. El llançament aturat per Thomas Svensson, aconseguint recuperar la pilota al Futbol Club Barcelona. Soler, 2 minuts pel descans, 12-9. Soler un altre cop sobre Iñaki Urdangarín. Urdangarín cap a Soler, Mateo Garralda. I el joc aturat perquè hi haurà una targeta groga per Augar. Per una empenta que acaba de donar aquest home que tenim en imatges. Garralda, Urdangarín, llença. La seva pilota s'ho dit fregant el pal dret de la porteria de Nordklik. El contracop del Biron, Keller, Secker, Keller, Hoffman molt tancat, intentava superar Fernández, no ha aconseguit, roba Fernández, la passada sobre Xavar, el teva meva entre els dos jugadors, Soler puja per l'altra banda, la passada per Soler i el gol del Futbol Club Barcelona. Se n'ha adonat Xavar, que tenia just darrere seu Soler completament lliure de marcatge i finalment li ha fet la passada. Sentia la presència de Soler, ha amagat com si intentés tornar-li la pilota una altra vegada a Fernández, s'ha emportat el defensor i després ha combinat amb Soler. Soler i Ortega són en aquests moments els màxims realitzadors del seu equip, tots dos amb 3 gols. Farem avantatge en l'últim minut d'aquesta primera part. El marcador és de 13-9, ha quedat ara Hosking ha estirat a terra després de la seva caiguda. I els àrbitres han indicat la línia dels 7 metres, penal favorable al Biron. El cronòmetre aturat, queden 41 segons pel final d'aquesta primera part. Thomas Svensson col·locat sota els pals. En absència de David Barrufet, avui és ell el que intenta aturar els llançaments des de la línia dels 7 metres. Keller amaga i supera Thomas Svensson. Un llançament ajustat a la base del pal dret, del pal esquerre de la porteria d'Svensson. El primer gol en el compte particular de Keller. Últim atac del Futbol Club Barcelona. Xavar, Urdangarín. Soler, Garralda, llença. Hi ha d'haver falta. Xavar dona una empenta. Acció ingènua. Es demana desqualificació per Xavar. 2 minuts. Una jugada molt estúpida la que han protagonitzat els dos jugadors. Primer, el danès, perquè ha entrat dins de l'àrea a buscar la pilota. I després, Xavar, per l'empenta que li ha donat. Gratuïta. El joc estava aturat. Queden 4 segons. Exclusió de Xavar durant 2 minuts. És a dir que... I ara hi ha exclusió d'Augar per no col·locar-se a 3 metres de la pilota per facilitar el llançament del Futbol Club Barcelona. Durant 1 minut i 56 segons els jugadors de tots dos equips amb un home menys en l'inici del segon període. El primer acabat amb un gran gol aconseguit per Mateo Garralda, que deixa en 13-11, en 14-11 el resultat. El marcador del Palau Blaugrana encara posa 13-11, ara sí, ja ho han canviat a instàncies
de Fernando Barba i toquen a protestar els àrbitres. Els àrbitres han confirmat que era completament vàlid el gol aconseguit per Mateo Garralda. Descansa el Palau Blaugrana 14-11 per l'equip barcelonista. El Futbol Club Barcelona de 4 gols, 14-10. En resta encara per davant una segona meitat que suposem que el Futbol Club Barcelona intentarà redreçar un partit que no té complicat en el marcador, però que fins ara no ha tingut excessiva qualitat. Ara han tornat els jugadors del Biron i del Futbol Club Barcelona, estan tornant aquests moments a la pista, i d'aquí uns instants és previst, doncs, que Rajko Zrilić i Zivan Stankić, els cruixers del partit, donin l'ordre de reprendre el joc. Recordem que ja estan definits els aparellaments de quarts de final després del parell de partits que s'han jugat a primera de la tarda i que eren en els únics que quedaven, o en els únics grups on quedaven encara alguns dubtes per veure qui era el que acabava primer i el que acabava segon. L'Ademar d'Andalló, després de l'empat que ha aconseguit a casa davant del Paddy Pinter Tour suís, jugarà contra el Celje d'Eslovènia. Primer a Lleó i després a la pista del Celje. El Badel de Zagreb s'enfrontarà al Paddy Pinter Tour. El Futbol Club Barcelona visitarà el pròxim 22 de febrer la pista del Fotex Vespren d'Hongria i el Braga, el conjunt portuguès, que quedarà just darrere del Futbol Club Barcelona en aquest grup de la lligueta de vuitens de final, s'enfrontarà al Lengo d'Alemanya. Primer a Braga i després a la pista alemanya. Novament, crits de Risto, Risto. Al Palau Blaugrana, el jugador búlgar s'ha vist obligat a saludar novament des de la seva localitat a la llotja del Palau. S'ha reprès el partit, s'ha iniciat aquesta segona meitat amb 14-10. Juga el Biron. Intentava una passada sobre el pivot Keller per Harskin quan hi ha hagut falta de la defensa catalana. Llançament i primer gol d'aquesta segona meitat. L'acaba d'aconseguir Secker, màxim realitzador de l'enfrontament, amb un total de 5 gols. 4 a la primera meitat. Acaba d'inaugurar el marcador en aquest segon període, quan tot just s'acaba de complir el primer minut de joc. No hi ha gaire ambient al Palau Blaugrana, no hi ha gaire públic. Cal destacar també l'absència des de fa alguns partits del col·lectiu Sant Coler, que donava sempre un suport incondicional a tots els equips de les seccions. Atenció, André Txekin. Els àrbitres han estat generosos. André Txekin s'ha regirat contra Hoffman i ha tingut sort que només li indiquin una exclusió de 2 minuts. No té el dia avui André Txekin, ha tingut un mal començament de partit. Sembla una mica capficat. I ara acaba de patir aquesta exclusió de 2 minuts. Recordem que el Futbol Club Barcelona ara, doncs, juga amb 2 homes menys. Tot i així ha aconseguit marcar Mateo Garralda. Just a punt d'acabar el primer període ha estat exclòs Patrick Chávar, que no podrà entrar fins d'aquí a 14 segons. Esteu ja al xandall i d'aquí uns instants tornarà a entrar a la pista. Auger també està exclòs per part del Piron. I segueix marcant Secker en absència de la figura Jorgensen. Avui Secker està guanyant protagonisme en atac. Per cert que Jorgensen és un jugador que podia acabar en algun club de la Lliga Sobal, si no aquesta mateixa temporada, si la pròxima. Hi ha hagut ara una falta clara sobre Soler. Jorgensen va ser un jugador que, tot i els mals resultats del seu equip aquesta temporada en les competicions europees, ha aconseguit destacar davant de rivals de qualitat com el Futbol Club Barcelona, i amb la seva edat de només 21 anys apunta molt alt en el panorama mundial de l'handbol. Soler, O'Callaghan, Garralda, O'Callaghan,
llença i treu les teranyines de l'escaire. La cridòria no és tant pel gol d'O'Callaghan, sinó perquè just després, potser ho poden anar a veure en aquesta repetició, l'àrbitre ha caigut a terra. Han iniciat el retorn cap al centre de la pista. Un dels col·legiats ha quedat completament estirat sobre el parquet. El primer gol en el compte particular de Xavier O'Callaghan. I ara li siulen falta en atac al Binum. 16-12 en el marcador. Minut 3 d'aquesta segona meitat. Torna Andrei Txekin a la pista, complert els dos minuts d'exclusió. O'Callaghan se n'anà al joc del seu equip. Garralda, Fernández, O'Callaghan. Garralda, Soler. Soler buscant posició pel llançament sobre Fernández. Tancat, obre, perfecte. Cop de canell de Jordi Fernández, que rep la felicitació de Mateo Garralda. S'ha quedat amb la boca oberta en Nordklik, després del gest tècnic de Fernández. Obre la pilota, li dona efecte i quan bota se'n va a parar al fons de la porteria. La resposta la troben al Virun, al Futbol Club Barcelona. És Sigfusson el que marca un gol de similars característiques al de Jordi Fernández. Pràcticament calcat. Ho veurem en aquesta repetició. Bona l'ajuda del pivot, en aquest cas de Horskin, dificultant o impedint l'acció de Patrick Chavar. Cosa que ha permès el llançament a plaer del dorsal número 11, Sigfusson. Soler. Txekin, Soler. Andrei Txekin. Perfecte la jugada entre els dos jugadors. Txekin intentava retenir els dos defensors que han sortit per banda i banda del pivot blaugrana i això ho ha vist Soler, que ràpidament li ha tornat la pilota. Doncs és el primer gol que aconsegueix en aquest partit Andrei Txekin. No havia marcat en tot el primer període i ha hagut d'esperar a fer-ho fins al minut 5 de la segona meitat. Juga el Virun, Keller, Secker. Keller, falta en atac del central danès. Svensson, O'Callaghan, Soler, Xavier O'Callaghan, Soler, Mateo Garralda llença i marca. Ha inclinat el seu cos per obrir l'angle de llançament davant d'Augar i ha aconseguit anotar. Quart gol de Mateo Garralda. Donant força facilitat totes dues defenses al llarg de tot el partit. Augar, Keller, Secker, Sigfusson, Augar, Secker. Es torna a demanar passivitat el llançament d'Augar al pal. La pilota ha sortit fora. Svensson, O'Callaghan. Novament Xavier O'Callaghan. S'aixeca, llença per sobre del travesser. No hi ha hagut falta. Nordklik s'ha fet un embolic en la pilota. Ara la podrà posar en joc. Augar. Secker. Augar. Keller. Hoffman. I passes de Hoffman. O cinc ocasions ja han xiulat els àrbitres passes, cosa gens habitual en un partit d'aquest nivell. O'Callaghan, Garralda, Fernández, Xavier O'Callaghan. O'Callaghan un altre cop entrava intentant fer una passada sobre Andrei Txekin. Ben defensat per l'equip del Virun. Soler. Garralda. Ahí la falta clara de Horskin.
jugador que, recordem, va acabar desqualificat en el partit disputat per aquests dos mateixos equips a la pista danesa. Xavar llença i enganya Nordklik. Circulant cap a la posició de lateral, Patrick Xavar ha engegat un llançament ajustat a l'escaire dret de la porteria de Nordklik. Primer gol en el compte particular de Patrick Xavar. Juga el Viro, intentava Xavar robar aquesta pilota i ha estat a punt de costar-li un gol. Li ha costat una exclusió i un penal al Futbol Club Barcelona. L'accés d'ambició de Patrick Xavar ha resultat al final negatiu pels interessos de l'equip blaugrana. Canvia la porteria del Futbol Club Barcelona, surt Thomas Svensson, entra en el seu lloc el jove Serra per intentar aturar el llançament de penal. Hi ha hagut exclusió durant dos minuts de Soler, ha estat la segona. La pròxima desqualificació de Soler. Llença Keller i atura Serra. I torna a aturar davant la rematada de Sigfusson. Doble aturada de Serra. El públic aplaudeix unànimament la intervenció, la doble intervenció de Serra. Aquesta que veiem repetida. Seu a la banqueta després de rebre la felicitació de tots els seus companys. O'Callaghan, déu-n'hi-do la garrotada que ha rebut, i exclusió de Hoffman, un jugador duríssim també, ja estava amonestat, ha tingut una fricció amb Xavar, una altra amb Garralda i una altra amb Andrei Txekin. S'ha detingut gairebé en tots els jugadors del Futbol Club Barcelona. No s'han entès Andrei Txekin i Xavier O'Callaghan. 20-13 en el marcador. Minut 9 i 30 segons d'aquesta segona meitat. El marcador és clar pel Futbol Club Barcelona. Sembla que ja no tornarà a jugar Ortega, perquè el veiem sortint ara i asseient-se a la banqueta o just darrere la banqueta ja vestit de carrer. Va coix, és a dir que ha pogut patir una petita estrabada muscular com a mínim a la cuixa. I ara aquest ens fa l'expressió que és Horsking el que ha rebut un cop al front. Anem aquí la repetició. La topada involuntària de Fernández quan tornava enrere. Aquí veiem Enric Masip, Dedo, el preparador físic, Espar, i també Antonio Carlos Ortega, com dèiem ja, vestit de carrer. Serà interessant saber al final del partit quin pot ser l'abast de la lesió d'Ortega, si estarà en condicions per jugar la fase final de la Copa del Rei, que és, de moment, el compromís més important que té properament el Futbol Club Barcelona, ja que els quarts de final de la Copa d'Europa no es disputaran fins a l'última setmana de febrer. S'ha reprès el joc, queden 20 minuts encara de partit, 20-13. Pilota pel Futbol Club Barcelona, O'Callaghan, Garralda, Fernández. Elèctrica que ha deixat clavat el seu marcador Sande. Ha marcat per l'angle curt Fernández, anota per quarta vegada en aquest partit. Ha deixat clavat Sande amb una finta elèctrica Jordi Fernández. Secker, Keller, Augar, inferioritat numèrica al Viro. Secker desvia Andrei Txekin i és probable que hagi tocat la pilota trepitjant l'àrea Mateo Garralda. Keller, Augar, Secker. Llença Augar i atura Thomas Svensson. La pilota ha sortit per la línia de banda. Servei pel Viron. Thank you.
el jugador esclos, l'equip danès, just quan feia el llançament Sigfusson. O'Callaghan, Garralda. Iñaki Urdangarín. Cap Andre, check-in, si no es gol, és penal. És penal. És penal, claríssim. Check-in estava circulant per la línia dels 6 metres i tenia darrere seu, vegin aquí, el defensor que estava amb els dos peus dins de l'àrea. Els àrbitres, amb un criteri inesperat, el desenllaç de la jugada i en veure que Andre Chekin no marcava, han indicat la línia dels 7 metres. I falla Patrick Chavar, un jugador força irregular, que com a conseqüència, primer del període lògic d'acoblament a l'equip i després, com a conseqüència de les lesions, encara no ha aconseguit donar tot el que d'ell s'esperava en aquesta primera temporada del Futbol Club Barcelona. Probablement està en aquests instants al 70-80%, com a molt, de les seves possibilitats. Acaba de marcar Hoffman. Amb una jugada ben trenada per l'equip del Biron. Fernández s'estima més no fer penal i esperar a veure si Thomas Svensson podia aturar el llançament de Hoffman, cosa que no ha aconseguit. 21-14, minut 12 i 15 segons d'aquesta segona meitat. Garralda, Fernández, Mateo Garralda, O'Callaghan. Segueix O'Callaghan, empenta i ara exclusió de Chekin. Rivera s'encara amb l'entrenador i encara se les tindran els dos tècnics. Segona exclusió d'Andrei Chekin. I Ulf Sandgren i Valero Rivera se les han tingut. No és habitual que Valero Rivera s'encari amb el tècnic de l'altre equip, però és que des del minut 2, Ulf Sandgren i el seu segon o delegat d'equip han estat constantment protestant, gesticulant, des dels seus seients, i fins i tot aixecant-se i abocant-se sobre la pista per pressionar els àrbitres. Aquest és Ulf Sandgren. Ara és el Futbol Club Barcelona el que té inferioritat numèrica per la segona exclusió d'Andre Chekin, segon jugador amenaçat de desqualificació en el Futbol Club Barcelona. Garralda, Urdangarín, Mateo Garralda, O'Callaghan. Urdangarín. Xavier O'Callaghan buscava la penetració, li han fet falta. Ha xiulat falta en atac. Iñaki Urdangarín. Seguit de despropòsits per totes dues bandes, pels dos equips, pels àrbitres. Un desconcert que també s'acaba reflectint a la graderia. El públic no sap si aplaudir, cridar. Pobre espectacle que està veient avui. Urdangarín. Llença Mateo Garralda, atura Nordklik, el rebot és pel Biron. Secker, Augar, Keller, Hoffman, que s'ha tret la pilota de sobre tan ràpid com ha pogut perquè ha vist que li venia a sobre Mateo Garralda. És probable que Garralda li hagi trepitjat la mà a Hoffman. Ho veurem en aquesta repetició, involuntàriament. Efectivament, Mateo Garralda. Hoffman es treu tan ràpid de sobre com vol la pilota, abans que arribi Mateo Garralda, perquè no gosi tocar-lo. Cau a terra. I quan Garralda es dirigeix a ocupar la seva posició a la línia de 6 metres, li trepitja la mà. Andersen, Hoffman,
lluitant amb Fernández. Hi ha falta sobre Hoffman. És el mateix Hoffman el que ha posat la pilota en joc. A punt de complir-se el minut 15 d'aquesta segona meitat, 21-14. Parcial de 7-4 en aquests primers 15 minuts de la segona meitat. El Futbol Club Barcelona té el partit ben encarrilat i la principal preocupació, no hi ha hagut passes. Tot i el que diguin els àrbitres, en aquesta acció no hi ha hagut passes. Anava forçat Iñaki Urdangarín, però ha aconseguit treure's la pilota de sobre abans de tornar a trepitjar a terra. Encara estava protestant Iñaki Urdangarín en tota la raó del món. I això el que ho ha aprofitat ha estat Sigfusson, que ha aconseguit un gol a plaer. 21-15. Es retira Patrick Chavar, que cedeix al seu lloc a Rafa Guijosa. La principal preocupació dels blaugrana és, sens dubte, no fer un esforç gaire gran vista la poca transcendència del partit i evitar qualsevol mena de problema físic, cosa que no ha pogut evitar Antonio Carlos Ortega. Aconsegueix marcar Keller el primer gol que marca en aquest segon període. N'havia fet un altre en la primera part. Escurça diferències l'equip del Virum, cosa que provoca la reacció immediata dels aficionats del Palau, amb crits de Barça, Barça. Barbeito. O'Callaghan. Urdangarín. Intentava la passada cap a Fernando Barbeito. Fernández. Havia vist forat i ha intentat penetrar, però li han sobrat unes dècimes. Fernández. Urdangarín cap a Txekin. La pilota havia quedat morta. És ràpid Fernando Barbeito, ha controlat i ha aconseguit marcar. Aquesta és la repetició del gol que acaba de fer Fernando Barbeito, el 22-16. Queden 13 minuts pel final del partit. Andersen, Sigfusson, Keller, Hoffman. Amb els jugadors que tenen aquests instants a la pista, al Virum, la superioritat física del Futbol Club Barcelona es manifesta. Jugadors que, en molts casos, deuen estar pel 1,80 m. És el cas d'Andersen, de Keller, que fa 84. Hoffman també fa 84. Sigfusson, 1,80 m. Lluny de l'alçada d'homes com Urdangarín, Andrei Txekin o la resta de jugadors blaugrana. A veure si ara aconsegueix aturar el penal. Doncs en aquesta oportunitat no ha aconseguit impedir el gol el jove Josep Manel Serra. Present avui l'alineació del Futbol Club Barcelona per l'absència, per la grip, de David Barrufé. Barbeito, Urdangarín, Andrei Txekin, i ara sí, aconsegueix marcar Andrei Txekin el segon gol en aquest partit del pivot blaugrana. Esperant la sortida del porter Nordklik i picant la pilota ajustada al pal dret de la porteria danesa. Andersen, Secker, Keller. Falta d'Iñaki Urdangarín. I novament crits de Risto, Risto. El Palau Blaugrana. Sens dubte, avui ha estat el jugador més aclamat al llarg de tot el partit, quan hi ha hagut explosió d'Iñaki Urdangarín per la garrotada de Raúl Hoffman. L'extrema esquerra del Virum se'ls ha tingut en tots els jugadors del Futbol Club Barcelona. Ha repartit molta llenya, però també
ha rebut garrotades pels quatre costats. Ja són sis les exclusions que ha patit el Futbol Club Barcelona en el partit d'avui, cosa, d'altra banda, no gaire habitual. Acaba de retirar de la pista Andrei Chekhin i el seu lloc l'ocupant Mateo Garralda. Barbeito es col·loca com a pivot, anirà jugant entre les dues línies. Com a pivot o jugador de primera línia. Passada Garralda cap a Fernando Barbeito, que torna a demostrar la seva polivalència. Tercer gol en aquest partit de Fernando Barbeito, tots tres des de la posició de pivot. De fet, fins ara no el recordem jugant en el lloc d'extrem. Ha ajustat perfectament el seu llançament per fer inútil la intervenció del porter Nordklik. 24-17, últims 10 minuts de partit. Secker, Andersen, Keller, Hoffman. Hi ha hagut falta de Fernando Barbeito. Està defensant una inferioritat numèrica el Futbol Club Barcelona. Pressiona Fernández, entra Hoffman, i doni-do ara el llançament que acaba de fer Hoffman. Es manté el 24-17. O'Callaghan. Garralda. Barbeito, Mateo Garralda, Xavier O'Callaghan, llença O'Callaghan, ben col·locat Nordklik, que atura la pilota, el rebot és per Guijosa i la falta clara de Sigfusson. Ha tornat a la pista Patrick Chavar. Col·loquen aquesta oportunitat de lateral esquerra. Chavar cap a Barbeito, la penta clara de Secker sobre Barbeito. Diuen els àrbitres, de Jordi Fernández en l'últim intent de penetració del jugador blaugrana. El contracop ja està situat a la defensa catalana. Juga el Virun, Hoffman, Andersen, i ha tornat a rebre Hoffman. Ara està estirat a la línia de 10 metres Hoffman, que ha rebut una altra garrotada. Acabarà madur Hoffman. Han pogut apreciar en aquesta oportunitat qui xocava amb ell o qui li donava un cop. És probable que Garralda, en aquesta repetició ja se'l veia després de rebre el cop, probable que hagi estat Mateo Garralda el que hagi deixat cau Hoffman. Tenen 8 minuts i 30 segons. El cronòmetre aturat 24-17. Aquesta és la repetició de la jugada en què ha quedat estirat sobre el parquet Hoffman. Ara acaba d'entrar a la pista a protestar Ulf Sandgren. Anem a veure si Hoffman continua en joc o se'n va a la banqueta. Sembla que hi haurà canvi. Efectivament, se'n va a la banqueta i cedeix al seu lloc el dorsal número 7, Olson. Un jugador que fins ara no havia participat en el partit. Reprèn el joc, es torna a posar en marxa el cronòmetre. Menys de 8 minuts i mig pel final. Guijosa, Chavar, Garralda. Chavar buscant la penetració i ha falta. Aquest és Olson, jugador de 24 anys, 1,90-90 quilos de pes, i que fins ara no havia disposat de minuts de joc. Garralda, O'Callaghan, ha
sabut buscar el forat bé el Futbol Club Barcelona, una de les poques jugades ben trenades de l'equip blaugrana en el partit d'avui. 25-17. És el segon gol en el compte particular de Xavier Càlaga. Ara em fa la impressió que Ulf Sandgren acaba demanant temps fort. S'ha llegit a la taula de cronometratge. Peus, Mateo Garralda, i els àrbitres han indicat la corresponent falta després del llançament d'Auger. Keller, Sande recupera la pilota sobre Herskin, i Herskin ara en la posició d'extrem, havia estat jugant durant tot el partit com a pivot, aconsegueix marcar per primera vegada. La passada de Sande i el salt de Horsking superant el porter barcelonista. 25-18. Xavar, Garralda, O'Callaghan, Guijosa, atura Norqui, que estava molt tancat Guijosa. Checker, llença la pilota de sobre. Horskin, Keller, intenta forçar la falta. Ha aconseguit forçar l'exclusió. Ha fet una mica de comèdia. I els col·legiats, en aquest cas, Zivan Stakic, ha caigut en el parany. Exclusió de Fernando Barbeito. La primera d'aquest jugador, la setena ja, que pateix el Futbol Club Barcelona. Cinc minuts i mig pel final del partit, 25-18. Juga Keller, Auger, Secker. I torna a marcar Secker, després d'estar alguns minuts sense fer-ho. Setè gol en el compte particular de Secker de bon tros, el màxim realitzador del partit. Darrere seu, a certa distància, ja el seu compatriot Auger amb 4 gols, i Mateo Garralda i Jordi Fernández, els dos barcelonistes, també amb 4 gols. Garralda, Fernández, Garralda, Xavar. Ha recuperat la pilota el Birun, Keller, Secker, buscant distància pel llançament, estava molt avançat. Thomas Svensson, la pilota ha sortit fora. És probable que l'hagi tocat Thomas Svensson. El contracop i el gol de Patrick Xavar. I ara sí, el temps sol·licitat per Ulf Sandgren. No li ha fet excessiva gràcia a Valero Rivera, aquest temps mort que acaba de sol·licitar el tècnic danès. Aquest és el gol de Patrick Xavar. Queden 4 minuts i 35 segons, tot de tiba de nit, 26-19. Un temps mort que es podia haver estalviat el tècnic del Birun. Estava mirant el cronòmetre ara, Ulf Sandgren. Pot ser que encara tingui esperances que el seu equip sigui capaç de donar-li la volta al partit. Ha tingut només la iniciativa durant els primers 5 minuts de joc, ni els 5 primers minuts de joc. Durant els 2-3 primers minuts de joc, el Birun. Però des d'aleshores, la iniciativa, en diferències que han oscil·lat entre els 2 i 7 gols, sempre ha estat favorable al Futbol Club Barcelona. Marcador ara, 26-19, quan veuen 4-35 pel final. A 4-35 el Barcelona ha de posar punt i final a la lligueta de vuitens de final de la Copa d'Europa, que se saldarà per la banda del Futbol Club Barcelona amb 5 victòries i un empat a la pista del Braga portuguès. El Birun ho farà amb un balanç de 6 derrotes consecutives. Sé que ha incrementat encara una mica més el seu registre golejador. Ja són 8 els gols que ha marcat i el públic, de mica en mica, comença a abandonar les seves localitats. Últims 4 minuts de joc. Urdangarín llença,
La pilota pica del lateral de la xarxa. Ha robat Patrick Xavar. Xavar se'n va tot sol. Es pot recrear la jugada amaga. I no perdona. Llença segura. La seva actuació fins ara no permetia accions de cara a la galeria. I no ha perdonat en el seu llançament, el seu salt sobre l'àrea, per superar Norkley. 27-20. Secker tornarà Soler a la pista en el Futbol Club Barcelona per jugar els últims minuts. Augar, sense perill per la porteria de Svensson. Juga en serenitat. Barbeito, Xavar, O'Callaghan en dificultats. Era una mala passada de Patrick Xavar. Quijosa, Xavar, Urdangarín, O'Callaghan cedeix al seu lloc. Aquí no Soler. El felicita Valero Rivera a O'Callaghan per l'actuació en el partit d'avui. Molt embolicada aquesta jugada entre Iñaki Urdangarín i Fernando Barbeito. Demana distància Barbeito. I ara perdut la pilota, no se n'ha entès. Fernández i Urdangarín. Com a conseqüència també en part del relaxament en què estan afrontant aquest partit. Principalment aquesta recta final de l'enfrontament als jugadors blaugrana. Ha marcat Auger el seu cinquè gol. 27-21. Soler. Guijosa. Soler. La passada cap a Barbeito. I Barbeito que manté la seva estadística immaculada. Màxima eficàcia de Fernando Barbeito. Pilota que controla, pilota que aprofita per marcar. Un minut i mig pel final. Keller, Secker. El club Barcelona ara ja pressiona tota l'estona sobre Secker. En lloc de la defensa 5-1, basculant una mica en el sentit de la pilota. Barbeito s'ha aparellat ja directament amb Secker. Al lateral dret, el jugador que provoca més perill. Ha marcat Olason. Últim minut de joc. Llença Xavar. I a penal indiquen els col·legiats. Hem apreciat per quina circumstància és probable per, o bé per defensar l'interior de l'àrea. No, perquè han agafat del braç Patrick Xavar quan anava a llançar. Serà el mateix Patrick Xavar el que llançarà des de la línia als 7 metres. Llença Xavar, estava molt avançat Norkley, és un porter, a més no gaire alt, fa 1,88. I amb aparent facilitat Patrick Xavar ha superat el porter danès amb aquesta vaselina que veiem repetida. Menys d'un minut pel final. 29-22. Quan veiem que el Futbol Club Barcelona ha caigut eliminat davant del vigent campió de la Copa del Rei de bàsquet. Festina Joventut 86, Futbol Club Barcelona 85. Més emoció en aquest partit que no pas aquesta tarda al Palau Blaugrana. Acaba de marcar Guijosa i posa gairebé el punt i final del partit. Queden pocs segons. Temps només perquè intenti un últim llançament al Piron. Auger, molt justet de forces. Llançament de Secker, que encara aconsegueix fer un altre gol, el novè d'aquest home. Yannick Secker finalitza el partit amb el marcador clar del costat del Futbol Club Barcelona. 30-23. Aparcarà durant 3 setmanes el Futbol Club Barcelona la Copa d'Europa, ja que prèviament ha de disputar la fase final de la Copa del Rei. Finalitza aquesta lligueta de vuitens de final amb 5 victòries i un empat al Futbol Club Barcelona. El pròxim rival en els quarts de final serà el Fotek Veszprém d'Hongria. Primer a la pista hongaresa i després aquí al Palau Blaugrana.
Això ha estat tot des del Palau. Molt bona tarda, Catalunya. I endavant a Estudis Centrals del Canal 33.